Què fan amb la dissidència? Cal començar dient que el dissident és aquell qui roman en una posició contrària a la doctrina a la que pertany. Veiem com es tracta la ficció a les persones que toquen els nassos a l'estructura del sistema. You're on suicide watch, Sarah. It's only for 72 hours. Maybe you should get some rest. Before your suspension, you were working on the Rosie Larson murder case. Pretty high profile. Lots of stress. Why are we talking about this? Well, because that's why you're here. I thought I was here because I was trying to kill myself. Hi ha algú al parany número 2? Vaja, vaja. Això sí que és una sorpresa, senyor Tintín. Tintín és un jornalista d'investigació. Escolti, és hospital psiquiàtric? Soc el doctor Muller, bon dia. Els envio un jove immediatament. És un individu molt perillós. Sí, com sempre. Sembla normal, però... Sí, li hauran de fer el tractament especial. Ja està. Ja està. Torna boig. Hi ha un manicomi a pocs quilòmetres d'aquí i hauria de portar el seu company. Doni aquesta carta al director de part meva. Gràcies, doctor. Què passa? Si ho he entès bé, el doctor Fini li ha demanat que em donés aquesta carta. Vingui amb mi, li ensenyaré on s'estarà el seu amic. Una cel·la encoixinada? Tan greu està per... No es tracta d'ell, és vostè. Ei! Li donarà aquesta carta i li dirà que el seu amic necessita tractament. Després no es cansarà de repetir que està bé del cap, però vostè no se'l cregui. S'equivoca! Kubrick també ens diu que fan al seu film Orange Clockwork. There is also a certain man, a writer of subversive literature, who has been howling for your blood. But you're safe from him now. We put him away. He was a menace. We put him away for his own protection, and also for yours. Where is he now, sir? We put him away where he can do you no harm. I a la vida real, el primer que intenten es fer-los pasar per bojos. Pero se declaró antivacuna, ¿no, él? Sí, decía atención y tal. Lo que pasa es que, claro, enseguida te buscan, recortan y pegan y te sacan la parte en la que pareces un loco y a tomar por saco, te hacen mierda. Malauradament, no és pas senzill trobar casos degut a la censura a la que són sotmesos per evitar escampar el seu missatge. Ell va iniciar una vaga de fam per la independència de Catalunya i Escòcia i va denunciar la pregunta trampa fa 2 anys, el 2016. Però la veritat mai va interessar al poder polític ni als mitjans de comunicació. Li van practicar censura i com veien que no callava, li van parar una trampa. Després de 16 dies i per demostrar que estava fent una vaga de fam, va anar al metge. I allí el van segrestar i el van tindre retingut durant 48 hores. I un jutge va vindre i va dictaminar que era un perill per si mateix només per fer la vaga de fam. I durant 62 dies el van tindre segrestat i torturat químicament. I totalment incomunicat durant més d'un mes de la seva filla i la seva família. Però hi ha un cas prou ben documentat, el d'en David Raventós. Quan jo al cap de 14 dies d'estar en vaga de fam vaig anar a l'Hospital del Mar a fer-me unes analítiques, era una trampa i allà em van retenir, em van treure el cinturó, el mòbil em van tancar amb un box i semblava que havia de ser unes hores, li van dir a l'Adela i a la meva parella que serien unes hores, però alguna cosa va passar que quan a la nit ella em va venir a portar un llibre, etc., ja li van dir que jo em quedaria fins l'endemà i l'endemà que serien uns dies. I allà em van declarar falsament que tenia un brot psicòtic, després bipolar, em van fer un mix de medicaments, em donaven tepaquina i respiridona, una de les quals és per epilèptics quan jo no he tingut res d'epilèpsia, em van fer un interrogatori surrealista i al cap de 48 hores un jutge espanyol que va mentir sobre el que vam parlar va decretar el meu ingrés allà. I al 16è dia vaig trencar la vaga de fam, perquè com que l'havien censurat tampoc sabia de res i jo necessitava les meves forces. Em sometien a tracte vexatori, no em deixaven ni veure missatges WhatsApp de la meva filla, tot tenint en compte que a mi em van segrestar
Allà no ens van dir quan sortiríem. 2 mesos allà, torturat químicament, tancat sense necessitar-ho i pensant que la meva vida s'anava a les escombraries. Doncs quan finalment vaig sortir d'allà, però el cas és que vaig passar 3 mesos molt cascat, sense ganes de viure, com un vegetal, i si no hagués estat per la Dèlia no ho hagués aguantat. Mai vaig pensar en suïcidar-me, i mai em suïcidaré.